Continua a Sant Lluís la problemàtica sobre el tancament del trànsit del cos. Avui l'Ajuntament ha entregat una circular als comerciants i tal com havien anunciat, els vehicles no podran circular a partir de les 12 del migdia. Els residents, en canvi, sí que ho podran fer fins a les 7 del capvespre, però amb una targeta identificativa. Els comerciants no estan d'acord amb la mesura, asseguren que estan perdent clients i no entenen perquè no els escolten. Proposen que es talli el trànsit a partir de les 7 del capvespre per a tothom i des del dissabte a les 2 del migdia fins a diumenge la mitjanit. Ens tanquen els cors. Dic que els comerciants quedaran sense que se llenten aquests cers. No vendemos, no trabajamos, coche que pasa, coche que se carga la policía en multas, ¿no? Y ya la gente tiene miedo de parar y lo que hacen es no venir. Què fem? Tancam a les 12 per als vegis poden passar, qui ho controlen això? I no és que se trati que els vegis puguin passar, és que se trata que és un carrer comercial. Podríem passar a les 7 després que, per deixar un moment els cotxes, si tenim la compra, algun familiar o res, però després el cotxe no es pot deixar aquí.